Faig el plec. És una pena. Este Ajuntament és una pena. Jo considero algunes persones d'aquest Ajuntament en una intel·ligència superior, per supost, a tot el PP. Una intel·ligència hores vista. Hores vista. I alguna persona la considera quasi perfecta. Però jo pregue que si algú vol obrar en casa ajena, no el desanimen. No el desanimen. Li ho dic en tot el cor. No desanimen si algú vol obrar en casa ajena. Perquè si no, este poble haguera jugat a futbol en la Champions en un corral de vaques. I a lo millor els partits com vostès és el que volen que passi en este poble. O sea, així va haver una persona que va obrar en una casa ajena i poquet a poquet després li se va pagar. Tomàs, li aconsella que no continuï. No, jo li dic... Li aconsella que no continuï. No, li aconsella... Faig el que crea convenient, però li aconsella que no continuï. Jo dic que sí n'hi ha una cosa que diuen que no obre en una casa ajena. Li aconsella que no continuï i reflexione el que està dient en aquests moments. No, jo dic que sí, les persones que governàvem creiem en uns criteris. I jo pregue a l'equip de govern que té una intel·ligència superior que atenga i que quan parle també me disca el que parle. I mire, i no és ningú vostè consells per dir-me a mi que no vaig o no vinga. Jo dic que este poble ha atès a moltes persones que han obrat en cases ajenes. Senyor Tomàs, m'agradaria que m'especificara quin és el prec. El prec és dir que no... Ho he dit, el que passa que vostè no me sent a mi. Bueno, i per què me talla, home? Per què me talla, home? Vaig a mirar a la càmera, no vull mirar-lo, per què me talla? Jo estic dient, i soc responsable de lo que dic. Jo els faig un prec i un consell. No donen consells a la gent d'aquestes formes. I avant, si algú vol obrar en casa ajena, si algú vol obrar, que obre. Ja està. Per què no pot obrar en casa ajena? Le asseguro que deixarem obrar en casa ajena sempre que després no ens costi algo com us ha costat a este poble. Bueno, això ja ho ha dit vostè. Ara li aconsella que no vagi vostè per aquest camí. Continuem. Senyora Doralló, per favor.